Els presidents de Múrcia i València, Ramon Lluís Valcárcer i Francesc Camps, s'han reunit este dilluns una vegada més per fer un front comú en les seues reivindicacions davant el govern de Zapatero. El finançament, les infraestructures i els transvasaments són els estilets dels populars. Camps i Valcárcer, en la seva trobada número 53 en 5 anys, han exigit a Zapatero i als diputats socialistes que definisquen la seva posició respecte al Tajo Segura. Los dos presidentes le pedimos al presidente del gobierno de España, a Rodríguez Zapatero, que se manifieste personalmente en relación a los trasvases de agua a nuestras respectivas comunidades autónomas. Y que diga sí o no a un trasvase que es prosperidad y expectativa como el del Tajo Segura, si va a mantenerlo en su proyecto político como presidente del gobierno.